Començarem preparant el mousse de gerd d'Evolució 1 i us ensenyarem els ingredients texturitzants que substituiran els ingredients tradicionals. Inicialment, utilitzarem la goma guar, que és un espessant que ens permet la estabilitat i la unió de les molècules de greix i d'aigua. A continuació, l'albowip, que és la proteïna d'ou, que ens permetrà fer una merenga partint de puré de fruita i substituir part de la nata muntada per aquesta merenga introduint l'aire que tindria un mousse clàssic. La inulina és una fibra que s'utilitza també com a agent de càrrega i ens permet treure part d'aquest greix i donar-nos el mateix efecte i sensació cremosa en boca. Per últim, la gelatina de boví en pols, que en donarà l'efecte gelificant. Comencem, doncs, amb part del puré, que triturarem amb l'albowip durant un minut. Afegim aquesta mescla en un bol de KitchenAid i començarem a muntar. La gelatina de boví l'hem barrejat amb una part de gelatina per 5 d'aigua i això ens permet fer la massa, ho deixem hidratar 20 minuts i la puguem desfer a 40 graus. Barregem la resta de puré de gerd en una gerra amb la gelatina de boví ja desfeta. Afegirem una mica d'àcid neutre per reforçar l'acidesa del gerd i finalment la goma guar. Triturem durant un minut fins tenir una base regular. A la merenga comencem a afegir el sucre amb la inulina. I muntarem 3 minuts més fins tenir una merenga estable. Afegim la mescla en un bol i combinem amb la merenga. Inicialment amb una tercera part d'aquesta merenga, barregem poquet a poquet. I anirem afegint la resta. Continuarem barrejant fins a obtenir una base ben mesclada. Per últim, afegirem la nostra nata semimuntada i continuarem barrejant fins a tenir el mousse llest. Abocarem el nostre mousse dins una màniga pastissera i ja podrem reomplir els nostres motllos.